Com anirà tot plegat? Com anirà? Doncs que hem de mantenir una actitud de fermesa davant dels incompliments constants, reiterats, sistemàtics davant de, bueno, del govern espanyol, del Ministeri de Foment, que potser és un dels més incomplidors, un dels més morosos, en tots els àmbits, eh? I coneixíem una dada molt contundent. Respecte a allò que es va pressupostar l'any passat, només s'han executat el 35% a Catalunya. A Madrid els nivells d'execució superen el 100%. I per altra banda, a nivell de Renfe, primer l'acord per traspassar Rodalies va ser un molt mal acord. Eh? Recordin allò que nosaltres sempre insistim, un traspàs sense trens, sense vies, sense estacions, sense catenàries, sense maquinistes. Però a més, aquell compromís d'inversió tampoc no s'ha produït. Recorden quan va venir el ministre Blanco que va dir invertirem 4.000 milions d'euros, a Madrid 5.000. 4.000 milions d'euros a Catalunya, en aquests moments només s'han executat el 8% d'aquestes previsions. I més enllà d'això, no s'ha canviat la llei ferroviària, que és la que ha de permetre que la Generalitat pugui triar l'operador.